3, 2, 1, let's go! Les instal·lacions d'HP a Sant Cugat han acollit una vegada més la competició de programació HP Code Wars. Es tracta ja de la 8a edició d'aquest esdeveniment, en el que participen més de 1.300 estudiants en diferents jornades als principals centres de la companyia a Espanya. Van començar el 18 de febrer a Lleó, una setmana després a Madrid, i aquest cap de setmana a Sant Cugat. Els joves tenen moltes ganes d'aprendre el que sigui, no? I el tema de la programació és un món fascinant per molts d'ells, i aleshores el fet de que una empresa com HP els hi permeti organitzar una competició molt ben estructurada i molt ben muntada i que es pugui saber realment qui és el que en sap més i el que té el mèrit després, doncs, de poder anar a una final mundial als Estats Units també patrocinada per HP, doncs crec que fa que cada any hi hagi més instituts i més escoles que vulguin participar. Vam decidir que volíem fer-ho juntes i ja que som, doncs, dones, doncs volíem iniciar això i ensenyar que les dones també podem fer aquestes coses, no sé. He participado ya en el año pasado y este año tenemos muchas ganas de ganar esto. El concurs ha reunit a Sant Cugat a més de 400 alumnes de tercer d'ESO fins a segon de batxillerat i també de cicles formatius de grau mitjà i superiors de tot el país. Entre ells, alumnes de diversos centres de la nostra ciutat, com l'Institut d'FP de Sant Cugat, el Pla Ferreres, el Vialó i l'Àgora Sant Cugat International School. Està tot superorganitzat, superordenat. Sí, ho porten molt bé, hi ha molts de voluntaris i per mi, o sigui, està molt bé organitzat i les instal·lacions estan molt bé. Per mi, personalment, m'agrada bastant. Està tot molt guapo, hi ha molt d'espai, molta gent, es respira molt l'ambient, la veritat. La veritat és que jo no m'esperava algú tan gran, perquè també és la nostra primera vegada aquí, saps? Home, està molt ben muntat, a mi m'agrada molt, l'ambient està molt bé. Sobretot les explicacions i tal, i la pàgina sembla molt bé. El Code Wars és una competició que va començar el 2015 aquí a Barcelona, que ja havia començat molt abans a Estats Units, HP Estats Units, i bàsicament el que és una competició per a estudiants d'entre 14 i 18 anys que vulguin fer una competició de programació, i aleshores els guanyadors, doncs, tenen un premi que és poder participar en la mateixa competició de programació a Estats Units, on es fa, diguem-ne, la final mundial. La jornada ha comptat amb la visita del conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat, Roger Torrent, a més de diversos representants de l'Ajuntament. Un esdeveniment organitzat per més d'un centenar de voluntaris d'HP que s'emmarca dins dels esforços de la companyia per apropar els més joves a les ciències, la tecnologia, enginyeria i matemàtiques a través del coneixement i l'entreteniment, especialment entre les nenes. Els alumnes han participat en grups de 3 per desxifrar les solucions dels 25 problemes plantejats i per fer-ho han utilitzat llenguatges de programació com Python o Java. Un dels objectius d'aquesta competició és fomentar les vocacions de STEM, no, de tecnologia entre els joves i especialment entre les noies, per que tinguem talent pel futur. Doncs hem estat practicant amb aquells problemes i ja, pues, també nosaltres des de primer de l'ESO estem fent Python i llavors també creiem que ja pot ajudar. La veritat que des del principi de curs, com ha dit el meu company, ens han posat exercicis d'anys passats d'aquí del Code Wars i amb això hem pogut practicar i, bueno, després, per nostre compte a casa, hem estat fent, mirant vídeos, exercicis difícils per preparar-nos en aquesta prova d'avui. En aquesta edició, per primera vegada, l'equip guanyador de la competició ha estat femení, integrat per les alumnes Amaldo Car, Adriana Aguiló i Helena Fòlia de l'Aula Escola Europea de Barcelona. Les participants viatjaran a HP Houston l'any vinent per participar a l'edició d'HP Code Wars als Estats Units.